Bé, bona tarda. En primer lloc, des del grup parlamentari de Ciutadans, el que volíem fer era donar les condolències per les dues persones mortes avui com a conseqüència de les fortes ventades que s'estan produint a Catalunya. I el que demanem a les autoritats que correspongui és que acompanyin i assisteixin a les seves famílies en tot allò que sigui necessari. Per tant, eh des del grup parlamentari i des del partit el que volíem fer és eh, transmetre les nostres eh, condolències. Dit això, eh, volíem parlar d'alguns temes d'actualitat política. En primer lloc, avui hem escoltat el portaveu del govern parlar dels pressupostos que des de Ciutadans qualificaríem dels pressupostos del misteri. No? Són els pressupostos del misteri perquè, tot i que s'està plantejant ja el debat de pressupostos per la setmana vinent, encara no sabem exactament amb quins suports compta el govern per, per aprovar-los. No sabem exactament si és que hi ha acords ocults o si s'esperen aquestes trobades que, de Saló eh, que anuncien entre Mas i Junqueras per saber exactament qui aprovarà els, els pressupostos. No? I ens preocupa perquè si aquests pressupostos no arriben a, a bon fi, s'estarà doncs eh, posant en entredit moltes de les... Eh, promeses que ha fet el govern, no? com per exemple nosaltres volem que si aquests pressupostos no s'aproven eh, doncs ens garanteixi a través d'instruments alternatius eh, com es pagarà la paga que correspon als funcionaris que se'ls ha promès. No? Perquè si hi ha una dotació milionària per crear l'Agència Tributària de Catalunya, una eh, dotació eh, milionària que pràcticament és de 35 milions d'euros, amb un increment de la partida pressupostària de quasi bé d'un 25%, doncs ha d'haver-hi també diners per complir aquelles promeses que s'han fet a sectors molt més desfavorits. No? El que nosaltres ens temem és que, a més a més de ser els pressupostos del misteri, siguin els pressupostos uh, de paper mullat. No? Són paper mullat perquè preveuen tota una sèrie de partides d'ingressos que, com ja els hi vaig comentar la setmana passada, doncs, uh, no tenen cap mena de, de credibilitat. I aquí el que passa és que s'estan creant estructures d'estat, com fan amb aquesta agència tributària, amb un pressupost de comunitat autònoma. I clar, és evident que d'aquesta manera doncs no els hi surten les comptes. No es pot construir eh, estructures d'estat amb pressupostos de comunitat autònoma. I per tant, a mi el que em sembla és que aquest aquests pressupostos el que posen de manifest és que continuem eh, un any més de desgovern, de crisi, de paràlisi i sobretot de corrupció que és del que més es parla i com avui hem vist a través de l'informe que ha presentat el director de l'oficina antifrau, el que més preocupa els catalans, uns pressupostos que seran papers, paper mullat i que certificaran una vegada més el fracàs estrepitós dels anys de govern del senyor Mas, al qual li demanaríem novament i reiteradament que convoqui eleccions perquè una altra majoria política es dediqui a treballar per la gent, a treballar en el que a la gent li importa, a treballar per aquelles persones que tenen problemes seriosos i necessiten uh, assistència urgent. Perquè aquesta situació de paràlisi, el que està posant també en entredit i el que està posant en crisi també és uh, l'activitat econòmica. Pensin que d'aquests pressupostos depenen també uh, moltes de les decisions que prenen empreses públiques, que prenen empreses concertades o subvencionades i per tant s'està posant uh, doncs en entredit o amb dificultat la possibilitat de que totes aquestes empreses doncs, puguin tirar eh, endavant. No? I aquesta situació de paràlisi, d'incertesa, eh, de bloqueig absolut, doncs el que fa és eh, generar un caos per l'activitat econòmica que és l'últim que necessita Catalunya. El que Catalunya necessita és un govern amb decisió, amb un projecte polític net i, i concret i que es posi a treballar per al conjunt de la gent. Però ens temem que, a més a més, aquests pressupostos tornin a ser com els de l'any passat, no? Doncs que... Eh, Avui, per exemple, m'he trobat sobre la taula, em sembla que fa dies que havia arribat, una carta del senyor eh, Calzada, en la qual ens agraïa doncs, tota la feina feta, curiosament a nosaltres, no? tota la feina feta eh, sobre les celebracions del tricentenari, i per allò de fer balanç dels pressupostos d'aquest any, doncs, hem fet balanç i el desglós de les despeses de la Generalitat en celebracions del tricentenari doncs, resulta que arriben amb un total de 6.336.714 euros desglossades en activitats eh, fetes activitats de propaganda, única i exclusivament de propaganda, per les celebracions del tricentenari. Si hi ha 6 milions per pagar propaganda del tricentenari, el que volem és que hi hagi diners també per pagar farmàcies, per pagar escola a bressol, per pagar atenció a la dependència i per pagar assistència social a les persones que estan passant per situacions molt i molt greus. I, per tant, esperem que el senyor Calzada també és digne a venir en aquest Parlament a explicar, com altres, com moltes altres organitzacions que vinguin a aquest Parlament, explicar-nos exactament la liquidació d'aquestes partides pressupostàries milionàries gastades en propaganda pel govern quan la resta de la societat de Catalunya passa per situació de crisi econòmica i social tan i tan i tan greu. Per tant, eh, esperem explicacions a aquest respecte i eh, el que esperem és que d'aquesta reunió que estan o que tenen previst celebrar el senyor Mas i el senyor Junqueras, doncs rebem alguna cosa més eh, que més paràlisi i més propaganda, i més propaganda personal dels seus partits en les sanificacions de saló o bé d'auditori a través de, de conferències i que d'una vegada per totes arribin a la conclusió de que el principal és convocar eleccions perquè una altra majoria política es pugui ocupar i preocupar pels problemes del conjunt dels catalans. En altra ordre de coses, també volíem denunciar el que avui, eh, doncs, eh, fa uns dies s'ha anunciat que en una escola de, de Manlleu, eh, una escola concertada, a més a més, s'ha fet cantar als alumnes de cinquè de primària, alumnes de 10 anys, una Nadala amb un contingut contra el govern d'Espanya, el qual és molt conciliador en època nadalenca, no?, una mostra més d'aquest adoctrinament que pateixen els nostres alumnes a les escoles i creiem que això ja ha arribat a un límit que és absolutament denunciable. Per tant, exigim a l'alta inspecció d'educació que hi ha a Catalunya que s'ocupi d'aquestes qüestions. Els alumnes van a l'escola per aprendre, per desenvolupar el seu esprit crític davant la, les coses, per eh, formar-se, per eh, assolir coneixements i no perquè ningú els adoctrini i els hi faci eh, politicaria, més que res politicaria. I per tant, Exigim a l'alta la inspecció del govern que actui davant aquests casos i per si ella no ho fa, des de Ciutadans el que hem decidit és eh, que nosaltres eh, farem a la nostra pàgina web un bàner en el qual recollirem totes eh, les possibles situacions de doctrinament o que els pares considerin que són eh, de doctrinament polític a les escoles perquè els pares puguin denunciar les i nosaltres ens comprometem a vehicular totes les iniciatives parlamentàries o les denúncies on calgui per tal d'evitar que l'ensenyament a Catalunya es converteixi en una eh, situació de doctrinament i per tant nosaltres eh, prendrem les mesures oportunes per tal d'impulsar totes les mesures i les iniciatives parlamentàries perquè això no passi i no volem pensar que és el que passaria si aquesta situació es donés a la inversa a un lloc com Sòria, Sevilla o, o no sé, o, o Burgos, no? i és que entés una Nadala contra Catalunya o contra els catalans o el govern de Catalunya. I, per tant, nosaltres el que volem és que això s'acabi, que les escoles eh, siguin una font de coneixement, de transmissió de coneixements de formació i d'educació dels nostres joves i que no eh, es converteixin en eh, llocs d'adoctrinament. Per tant, dit això... Eh, quedem a la seva disposició per les preguntes que considerin més, eh, més interessants. Sí, posicionament sobre la, la llei de transparència que vostè mateix porta. Uh, sembla que s'està tancant diem, la ponència durant el dia d'avui. Um, I després també sobre la reforma del Codi de Consum, que s'aprova demà el dictament també en comissió, quin és el, el posicionament de Ciutadans. Tu has que oh, oh, podien anar al pròxim pla. Uh -huh. Sobre el Codi de Consum, el nostre posicionament serà favorable perquè incorpora mesures que jo crec que la gent està demanant, tant en l'àmbit de la uh, pobresa energètica com de l'assistència social, i per tant uh, creiem que són mesures que donen més instruments i més eines a les persones per defensar-se de possibles a abusos en el, en, pel que fa també a l'utilització d'habitatges i, per tant, nosaltres el que li donarem suport. Però creiem sincerament que aquestes mesures es queden absolutament curtes. Des de Ciutadans ja, va, ja fa molt de temps que considerem que el que és necessari a Catalunya, però també al conjunt d'Espanya, és una llei de segona oportunitat que el que faci és atorgar a les persones la possibilitat d'aquestes eh, persones que estan en situacions de sobreendeutament eh, familiar o de sobreendeutament domèstic que tal i com es, eh, es legisla en altres països d'Europa, o, o també als Estats Units doncs, tinguin la possibilitat d'arribar a acords amb els seus deutors per fer eh, possibles acords de, de quita d'endeutament de, de i per tal d'intentar Uh, no provocar la seva mort civil, sinó provocar que puguin reinsertar-se en la vida laboral i en la vida social sense arrossegar uns deutes que els impedeixen tirar endavant. I, per tant, aquesta és una de les mesures que nosaltres defensaríem. Estem d'acord amb que cal mesures ni que sigui uh, pal·liatives per a aquestes situacions, no? que, que són petites mesures que es poden introduir en el Codi de Consum actualment, però nosaltres creiem que s'ha d'anar molt més enllà per les situacions de crisi personal que pateixen moltes famílies i moltes persones que els impedeixen sentiran tirar endavant la seva vida i que és necessari recuperar-les per la societat donar un, i donant-los una sortida. I, per tant, el que defensem és mesures de caràcter més ampli i més transversal per l'ajuda a aquestes persones, tant pel que fa al seu accés a l'habitatge o la no pèrdua del seu habitatge com la garantia de que puguin assistir o assumir serveis bàsics eh, que són absolutament necessaris. I respecte a la llei de transparència, doncs encara eh, no tenim un eh, vot definit perquè si bé nosaltres estem d'acord i vam ser els primers en impulsar les mesures de transparència davant la situació de greu corrupció que s'estava vivint a Catalunya i que feia necessari donar una resposta al, a la societat com a conseqüència d'establir tota una sèrie de mesures que lluitessin contra la corrupció eh, des de les institucions i des de qualsevol altre indret eh, de la societat. El que sí que em sembla és que aquesta llei doncs eh, no respon eh, en la totalitat en aquesta, en aquesta situació i per tant eh, nosaltres volíem haver anat més enllà i a més a més nosaltres anem un esglau més enllà que és el que, va, el que es va referir a algú més eh, dels que van venir a comparèixer a la comissió no? i és en el fet de que nosaltres el que volem és la transparència en la conformació de les decisions polítiques. En aquests moments, i amb aquesta llei a la mà, es farà molt difícil seguir la traçabilitat del diner públic, per exemple, i nosaltres el que volem és que aquesta llei sigui una llei d'accés a la informació per saber exactament en què es gasten els nostres diners. Fa un moment els hi referia, per exemple, a tots els diners que s'han invertit en propaganda. A, a, a Catalunya durant aquest últim any i nosaltres el que volem és arribar fins al final i creiem que aquesta diputada ha fet nombroses iniciatives parlamentàries per tal de saber en què es destinen aquestes partides pressupostàries i l'únic que rebo per part del govern són respostes vagues o com vam veure l'altre dia a la sessió plenària quan se li va preguntar al govern um, què és el que feia per compareixer en totes aquelles causes iniciades per corrupció en les que havia desaparegut diner públic i, per tant, què és el que havia fet per comparèixer i per personar-se com a acusació en aquestes causes i no vam rebre resposta. O per què eh, aquesta... Trans, aquest, el vetllar per aquesta uh, transparència s'ha doncs, de fer des d'un organisme que estigui adscrit en un departament i no des d'un organisme que tingui la condició de neutralitat, objectivitat, independència que és el que passa a qualsevol altre indret del món. Per tant, tenim els nostres dubtes. Ja li avanço que uh, no votarem en contra però uh, en aquests moments tenim dubtes sobre el vot favorable a aquesta llei perquè, més que res, perquè l'actitud del govern no ens sembla la més adequada. No? Per exemple, quan hem vist la seva actitud o l'actitud la del grup que dona suport al govern amb una comissió d'investigació contra la corrupció del cas Convergència, la seva actitud no ha sigut precisament la d'estar a favor d'una transparència total de les actituds d'aquelles persones que han format part del govern en els últims anys, en aquest cas, impedint compareixences que després han hagut de repensar-se per votar a favor i, a més a més, tornant a impedir la compareixença del president Mas en la comissió eh, uh, evitant que una persona que ha estat àmpliament vinculada als governs Pujol doncs no comparegui i no doni la cara sobre el que sabia del que s'estava produint als governs de Pujol o des de les institucions. Per tant, ens sembla que aquesta no és una actitud eh, uh, suficient que garanteixi suficientment la transparència de la gestió de govern a Catalunya i, per tant, ens semblaria donar-los un trumf que no sé si mereixen. Llavors entenc que la posició predominant serà d'abstenció a les votacions que hi hagi. Veurem exactament, ho decidirem quan tinguem el dictamen a les mans i sapiguem exactament si algunes de les nostres esmenes s'han incorporat. No? Són esmenes importants, que ens sembla important que s'incorporin per tal de garantir que determinats aspectes de la gestió política estigui garantida la transparència. En aquests moments aquesta garantia no hi és. Alguna cosa més? Sí, perdó, els 35 milions van tots a l'Agència Tributària. La la partida pressupostària s'incrementa un 25% i és de 35,9 milions d'euros la partida pressupostària. Vostè sap que el conseller Mascolell va dir que aquesta partida pressupostària per la creació de l'agència tributària doncs seria una de les més importants que incorporaria, o de les... De, jo no sé si tots els departaments incrementen les seves parties pressupostàries en aquesta mesura, em temo que no, però sí que és cert que és un gruix de, de diners important per la creació de l'agència tributària catalana, per tant, feta des d'un pressupost que és eh, coix per moltes de les seves, de les seves partides d'ingressos. A més a més, avui també m'ha semblat, eh, si no recordo malament, ara, ara mateix no ho tinc aquí, però crec que també ha entrat per part del govern una, un, una proposició de llei eh, per tal de crear un cos d'inspectors tributaris. Per tant, també aquí està garantida doncs, eh, la partida de personal, no? Que vol, que vol sumar aquesta agència tributària, que estarem molt amatents per tal de que no sigui també una partida de funcionaris, incrementi el nombre de funcionaris a Catalunya perquè ja tenim prous. No? Jo crec que hi ha persones que estan prou capacitades com per fer la feina, com per crear un cos nou de funcionaris. Si, si em permet una pregunta molt breu, perquè ja anem una mica tard. Uh, a nivell... Ara que vostè ja és, uh, ja, ja és candidat oficial diguem, a les primàries uh, per ser alcaldable per Ciutadans, Té intenció de deixar l'escó si surt eh, elegida candidata, com han fet alguns altres alcaldables diguem, de la ciutat, i si, haguessin, en, si, es, si no es convoquessin eleccions, vostè deixaria i a l'escó, i, si, i, si, es convoquen eleccions, diguem, hi ha llistes de ciutadans al Parlament, vostè tenien aquestes llistes o, o no? Vostè em demana que faci futuribles que... Encara, encara no sé. Uh, jo el que he fet és presentar la meva candidatura en unes eleccions primàries uh, no puc deixar a l'ESCO ara perquè tinc les meves responsabilitats aquí al, al Parlament i a més a més unes eleccions primàries, doncs no sé si sortiré uh, elegida o no, jo el que sí que puc fer en aquests moments és, és compatibilitzar les dues coses, ara bé els nostres estatuts uh, a ciutadans impideixen que una persona compatibilitzi dos càrrecs públics i per tant el que no faré és compatibilitzar els dos càrrecs en cas de que guanyi les primàries, pugui configurar llista, pugui treure representació municipal, en aquest cas no compatibilitzaria els dos càrrecs per descomptat. Hi ha moltes persones vàlides i amb talent al partit que poden fer eh, moltes feines i no hi ha per què ocupar dos càrrecs. Perdoni, ah. i, i en aquestes primàries té algun rival? O, o... Sí. Ah, sí? Ah. Amb sí. opcions o...? <laughs> bueno, no sé, en aquests moments eh... Uh, quan es va obrir el pla de convocatòria de primàries, uh, la mateixa tarda va haver-hi una persona, que és el Víctor Galindo, uh, militant de, del, del districte de Gràcia, que va presentar la seva candidatura a les primàries. Un uh, dia després ho, ho vaig fer jo mateixa i per tant ara estem en procés de recollida d'avals uh, per poder ser candidats en aquestes primàries candidatura que es tanca el dia 15, recollida de Valls es tanca el dia 15 de, 15 de desembre i per tant tots dos estem en, aquesta, en la mateixa parrilla de salida, per dir-ho així. No? Res més? Molt bé, gràcies. L'Alberto Fernández deu estar content. Bon, això no ho sé, vostè li pot preguntar.